Què tal, com esteu? Benvinguts de nou a l'apartat de l'entrevista de la Caixa Tonta i avui parlarem ni més ni menys d'un nou magazín que s'ha estrenat fa res, un magazín de tarda que arriba per trencar esquemes a la xarxa i al món de les televisions locals. Aquest magazín és Fet a Mida, un magazín que el que tractarà és una mica de combinar aquestes connexions en directe i reportatges elaborats per les televisions locals que ens acostaran una mica a tots els racons del territori. I nosaltres no volem esperar més i parlarem amb Vanessa Raja i Pere Puig, que s'uneixen també als reporters per poder fer un magazín fet a mida. Pere Puig, què tal? Vanessa Raja, benvinguts. Hola, què tal? Hola, què tal, Joan? Benvinguts a La Caixa Tonta, aquest espai en el que intentem donar a conèixer noves formes de fer televisió, també de formats de televisió que estan sorgint també. I jo crec que Fet a Mida és un programa diferent, un programa en el que s'ha arriscat bastant perquè les connexions en directe no són fàcils. És complicat fer un programa d'aquestes característiques avui dia i que, malauradament, a vegades costa veure, perquè sabem que la televisió ara està canviant molt. M'agradaria que m'expliqueu una mica els dos cap on estan en el Fet a Mida, una mica com va sorgir la idea i el per què de tot plegat. Com vulgueu, ja sabeu, endavant. Pots començar tu, Vanessa? Clar, Pere, com que no ens hem repartit, perquè sempre ens repartim els papers. Sí, exacte. Si vols començo jo. Comença, endavant. Bàsicament per al tema de les connexions que has comentat. Realment a la xarxa de comunicació local ja fa temps que s'està apostant per als programes en directe. En aquest sentit, les connexions són un recurs més. Venim de l'experiència del Connecticut, el programa que presentava abans del Fet a Mida. En aquest programa, en una hora, es condensaven de 8 fins a 11 connexions en directe. Era un esforç per part de tot l'equip del programa i també per part de les televisions locals. I amb el Fet a Mida hem agafat aquesta experiència i l'hem traslladat en aquest format de magazín amb l'avantatge que tenim molts més recursos que oferir als espectadors. A banda de les connexions en directe, tenim les entrevistes a plató, s'ofereixen nous recursos a les televisions, com fer ells mateixos les entrevistes desterritorialitzades en els seus propis estudis, a més el que són repàs de l'actualitat, que és un dels puntals també del programa i que impregna totes les 2 hores, des de 2:45 de la tarda a 2:45. A grans trets, l'aposta va per aquí. Com va sorgir? Bé, en realitat la xarxa va apostar en el seu moment per fer una renovació de la graella, fer una forta aposta per l'horari de tarda a nivell televisiu i en aquest sentit, Fet a Mida és una de les apostes en la qual tinc la sort de presentar amb la Vanessa Raja, perquè la Vanessa també és una de les persones més experimentades que hi ha a la xarxa de comunicació local. No és gratuït, no és només perquè m'estigui escoltant i presentem plegats cada dia, però és així. Els dos venim del món de la comunicació local des de punts diferents i ens hem trobat en aquest programa que el nom fa la cosa i és que realment intenta que mai sigui igual el programa. Hi ha certs denominadors comuns que es aniran repetint, evidentment, però després el programa s'anirà sempre adaptant. Cada dia serà diferent. La gràcia és que s'adaptarà a la realitat i que s'adaptarà a l'espectador, que és el dels mitjans de comunicació local. Jo el que crec és que hem aconseguit, complementant el que deia el Pere, un format híbrid del qual no es té gaire antecedents, crec jo. Per la xarxa és evident que no, perquè un magazín de tarda no s'havia fet mai. Un magazín d'actualitat de tarda no s'havia fet mai, però que s'acaba aconseguint aquest híbrid de
fer un magazín amb el seu format potser, diguéssim, no tradicional, però sí el format estandarditzat que tots tenim al cap, amb un plató, amb una taula, amb uns sets, amb uns continguts centralitzats, però després sumar-hi, el que comentava el Pere, les connexions territorials i el descentralitzar. Vull dir, no focalitzem tot el que s'està fent des de Barcelona o des d'Esplugues, en aquest cas, sinó la gràcia i crec que la virtut d'aquest programa és aconseguir anar entrant i sortint del plató. A més, de manera molt contínua, de manera molt àgil i de manera molt picadeta, que diem, perquè també és una de les coses bones que té el programa, no fer mai grans espais, grans tertúlies, escoltar-nos molt. Al contrari, vull dir, anem a tocar l'actualitat n'hi ha molta i de moltes vessants. Vull dir, l'actualitat és absolutament polièdrica i no hem de pensar només en l'actualitat que tots tenim al cap de les portades dels diaris, d'acord? Que potser és l'actualitat que tots tenim més al cap. No, és que l'actualitat també és allò que passa a Ripoll, allò que passa a Igualada, allò que passa a Tarragona o allò que passa a les Terres de l'Ebre. I aquesta és una mica la nostra missió. No perdre de vista el pal de paller de les notícies del dia, però també tenint en compte la territorialitat, que a fi de comptes és l'ADN de la xarxa. I s'ha aconseguit aquest híbrid, i crec que més o menys ho estem aconseguint o estem treballant per aconseguir-ho, de fer aquesta suma, de fer, sí, magazín, de tarda, d'actualitat, sense perdre de vista el que és la idiosincràsia de la xarxa, que és el territori, a fi de comptes, i en eso estamos, que es diu, aconseguint aquesta suma de continguts. Sí, és una mica el que estàvem comentant, no? O sigui, és la fórmula, jo crec que on es dona el clau, no, de la informació propera donada des del fet a mida, no? Des d'aquest programa centralitzat, no? Ho centralitzem, però després el que fem és, diguem-ne, que donar aquesta informació molt més oberta perquè tothom pugui conèixer la realitat d'un punt concret, no? Com deies, doncs, ara estem a Olot, ara ens n'anem a Ripoll, com deia la Vanessa. Jo crec que és una mica el que fa falta moltes vegades, no? Perquè i el que fa gran els mitjans que treballem al món local, no? Que moltes vegades nosaltres busquem la informació en mitjans generalistes del que passa arreu, però on trobem la informació del que passa al costat de casa? No? Aquí és on la xarxa, precisament, treballa molt i cada cop doncs, més amb aquests productes que són tan diferenciadors, no? Clar, és que, a veure, per aconseguir... I és difícil. Sí, no és difícil, però ja hi ha grans cadenes nacionals i estatals que s'encarreguen de donar cobertura a aquells esdeveniments que són les notícies, com et deia abans, de les portades dels diaris. Però també creiem que s'ha de tenir present allò que passa a la cantonada de casa nostra, que a fi de comptes la informació local o els esdeveniments locals és el que més ens afecta directament. D'acord? Per tant, jo crec que aquest és el gran valor de la xarxa, que ho ha estat sempre i ha estat el focus de qualsevol dels seus productes, de la majoria dels seus productes. Mai s'ha tingut una pretensió d'abast nacional amb aquest tarannà potser més genèric. Al contrari, és la gran virtut, com tu deies abans, no? És la seva idiosincràsia, preocupar-nos pel que passa amb la lupa, no? Mirant amb la mirada curta, que crec que és aquest el gran valor que podem posar al fet a mida. A més, amb això, amb el fet a mida. Vull dir, és que cada dia farem coses diferents. Aquest també és un altre valor, perquè potser et pots sempre acabar cenyint un mateix esquema, uns mateixos convidats, uns mateixos temes, i aquí, doncs, la veritat és que no. La feina és nostra per aprendre'ns cada dia on hem d'anar a connectar, no, Pere? Vull dir, és tan variat que cada dia hem de memoritzar-nos les connexions diàries, perquè en són moltíssimes. Jo crec que en són com 6 o 7 tranquil·lament. I imagina't, vull dir, és una feina meravellosa, també t'ho dic. Un aprenentatge constant. Realment, quan parlem dels continguts, hi ha, per mi, dues tipologies. La primera, que són els continguts que ara comentàvem, els continguts de proximitat, són aquelles notícies que, si no les expliquem nosaltres, no les explicarà ningú més. I no per això són menys importants. Senzillament, tenen un espai més acotat
a la població. Però després hi ha l'altre tipus de notícies que sí que són les generalistes, que tot comentem, però que això no vol dir que no tinguin també la seva perspectiva local. Un gran tema, o temes quotidians fins i tot, com per exemple pot haver estat, i cito aquest com podria citar qualsevol altre, l'expansió dels patinets elèctrics. No és un tema només que passi a Barcelona. Els patinets elèctrics estan arreu de Catalunya, estan a totes les poblacions, Girona, Lleida, Tarragona, Reus, Tortosa, Manresa, Manlleu, estan a tot arreu. Cada lloc s'ha adaptat, s'ha fet les seves normatives. Aleshores, des de la xarxa de comunicació local, amb totes les ràdios i totes les televisions, tenim un múscul que és impressionant. És impressionant. Tenim la capacitat d'estar a tot arreu més a prop del que pot estar qualsevol mitjà generalista, que ja a molts d'ells els agradaria que passa el que sigui i tu saps que aixeques el telèfon i tens a uns companys que no només estan allà, sinó que segurament quan els estàs trucant els estàs molestant perquè ells ja ho saben i ja ho estan fent, aquella feina. I en tot cas has de senzillament tornar-te a coordinar. Però com que també ho tenim molt ben engreixat, la màquina funciona molt bé. I en realitat, una de les, per mi, sorpreses de l'arrencada d'aquest programa és que portem 2 setmanes i és un programa que s'ha preparat en molt poc temps i és sorprenent com de bé està sortint des del primer dia. Des del primer dia. I això realment només té una explicació. I l'explicació és l'experiència i la potència que tenen les ràdios i les televisions locals i tots els professionals de la xarxa de comunicació local. Som capaços, en molt poc temps i segurament amb menys recursos, d'aixecar un producte de moltíssima qualitat i capaç d'arribar com crec que estem arribant. Sens dubte. Bé, no sé si em podríeu explicar com va ser la vostra primera sensació al trepitjar el plató del fet a mida. Ara posarem algunes imatges. Com us vau sentir? Un plató que és molt lluminós, és un plató també que evoca una mica aquests espais on hi pot cabre de tot, no? Vèiem abans una mica la promo, aquest fuster que treballa, que està molt ben trobada, aquesta promo em va agradar molt, aquest fuster que a poc treballa la matèria prima, que podríem dir que són aquestes notícies que comentàvem de proximitat i que a poc els hi va donant forma i el fet a mida, diguem-ne, que és una mica com ho diríem, una mica l'altaveu, amb el que al final acaben sortint aquestes notícies arreu del territori, no? Com us vau sentir el primer dia? Com ho vau viure? Home, jo amb moltíssima il·lusió, perquè és que et diries la sensació d'estrenar casa nova, però és que estàvem estrenant casa nova i el primer dia que hi vam anar, que hi vam trepitjar, aquest plató que està ubicat a Esplugues, era aquella olor de nou, més lluminós, gran. Clar, estàvem acostumats segurament a un format molt més petit, tant el Pere com jo. Llavors, entrar allà era aquella sensació de uau, que maco, que diàfan, ens ho passarem bé, d'acord? Ens ho passarem bé, perquè les vibracions eren molt positives, i ho continuen sent molt positives. I això sumat a un equip que s'hi ha deixat la pell i que hi ha posat hores i molts esforços, com deia el Pere, és un programa que s'ha preparat en relativament poc temps, tenint en compte la magnitud del projecte, que són 2 hores diàries, i que la majoria dels que hi estan implicats veníem d'altres projectes, d'acord? Per tant, ha estat una mica una carrera un sprint interessant. Sí. O més un sprint que una carrera de fons, et diria. Però bé, perquè hem tingut menys temps. Sí, exacte. Però, hi ha aquella sensació de que maco. Ens vam passar molt bé des del primer minut, quan vam començar a fer les primeres proves, de moure'ns per allà. I, no sé tu, Pere, però aquella sensació això serà xulo, no? Sí, molt. El plató té molt potencial. Sí, la veritat que sí. I crec que encara a poc l'anirem exprimint fins i tot encara més.
té aquests dos espais de taula i el video wall, però tot i així l'espai central dona molt joc i precisament tenim aquests mòduls que ja aboquen al vídeo promocional de la fusteria que ens permeten jugar amb diferents posades en escenes i a poc també anirem introduint i jugant i aprofitarem precisament també tot aquest espai. D'entrada, com a presentador, és molt agraït tenir un plató per al qual et pots moure, et pots desplaçar i no sé només, ho dic en castellà, el gusto parlante que es deia de tota la vida i que et limita, en aquest cas, a l'hora de comunicar, perquè comuniques no només amb el que dius, sinó també amb com et mous, com t'expresses i aquest plató et dona totes aquestes possibilitats. I no només per nosaltres, sinó per totes les persones que venen, que a vegades també voldrien explicar o mostrar. Si tu ahir, per exemple, que vam conversar sobre ciclisme i van venir dues persones d'associacions de promoció del transport públic i de defensa de la bicicleta i van venir en bicicleta i les tens allà i sobrava espai. És que sobrava espai. És que és molt ampli aquest plató, Vull dir, teniu aquí un munt de possibilitats. Sí, de fet, ara m'estic mirant les imatges que esteu posant i ja hem anat canviant cosetes. Aquest és el primer programa. I hem anat millorant coses perquè és el que deia abans el Pere, no? Que el dia a dia ens permet anar modificant, anar canviant, anar millorant, anar veient coses que es poden anar ajustant. Precisament ens ho fem a mida, ho sento, però és que és així. I veient ara aquest primer programa dius, mira, doncs ja hi ha cosetes que ja no són ben bé així, no? Però d'això es tracta, també. Correcte. Per exemple, un dels esquemes que es trenquen, i ara també citant aquestes imatges, és que les actuacions o els temes culturals no es deixen pel final. De fet, sempre obren el programa. Això té... Mira, aquí entràveu ja, mira, estem aquí veient ja l'entrada ja de la Vanessa i del Pere. A la primera aparició del Fetamida. Sí. Va ser un bon moment, a més, amb la Sara Roy. La Sara Roy és molt maca, la veritat. Sí. Doncs comentava, per exemple, el fet de tenir a la Sara Roy o altres artistes et dona la possibilitat de, escoltar les cançons de principi a final, perquè a vegades els programes deixes les actuacions musicals pel final i al final, sí. Acabes sempre tallant la cançó i sap greu. Si t'agrada, sap molt greu. I en aquest sentit, doncs, comencem d'aquesta manera, no ho deixem pel final, comencem pel principi, amb tot el que això implica, obrir una portada amb tema cultural, escoltem tota l'obra de principi a final i després la Vanessa i jo tenim la sort de poder conversar amb aquell artista després ja també d'haver escoltat la seva obra. Bueno, deixeu-me dir que quedeu molt bé en pantalla els dos, Feu molt bona parella televisiva. Gràcies. Però és que això és important. Els que ens agrada molt la tele i que estem molt acostumats a... La veritat és que feu molt bona planta els dos i quedeu molt bé en pantalla. Part del mèrit és de l'estilisme, s'ha de dir, també. Nosaltres ens complementem bé, també crec, per tota l'experiència i perquè és el primer programa que fem plegats amb la Vanessa, tot i que les nostres cares no són desconegudes. Ens anem trobant cada dia. Els dos ja sou cares conegudes, no? El que passa és que, ostres, em va agradar molt la parella que formeu, no? I llavors, doncs, va fer gràcia perquè, a més, els dos us complementeu i és molt important, això. Jo suposo que tenim cadascun els nostres valors, les nostres virtuts i els nostres defectes, evidentment, però que som com no sé, com ens complementem, d'acord? I hi ha molt bona entesa i jo crec que això traspua, més enllà de la pantalla. El Pere i jo tenim molt bon rotllo. Hi ha connexió, no? Sí, vull dir, no hi ha en cap moment ni afany de protagonisme per part de cap dels dos, al contrari, jo sé fer unes coses millor i el Pere sap fer unes altres coses millor i el bo que sap fer i el bo que sé fer jo, mira tu, ens acabem complementant. I bé, jo suposo que qui va pensar en el seu moment que el Pere i jo podríem quedar bé en pantalla per conduir aquest programa, veuria això, perquè a més és que el Pere i jo venim de dos programes molt diferents. Sí. Venim de dos registres
bastant diferents. Per tant, ha estat un repte tant per ell com per... Per mi sí, per tu, Pere, suposo que també ha estat un repte el posar-te aquí davant, ara 2 hores diàries, amb un plató nou, amb un format diferent. Però sí, vull dir, conflicte zero. Conflicte zero, de debò. De debò. Ens entenem a la primera. No ens ha costat gaire, per sort. En el meu cas, per exemple, anteriorment també amb la xarxa de comunicació local havia presentat l'unmón.cat, que en aquest cas era magazín de cap de setmana, 2 hores també, dissabtes i diumenges, per tant, i en aquell format copresentava sempre amb algun company o companya d'una televisió local. Amb tants programes que s'arriben a acumular, acabes adquirint ja una certa experiència a l'hora d'adaptar-te a algú. Però és que amb la Vanessa, encara que no hagués tingut tot aquest recorregut, hagués estat igual de fàcil, perquè, com he dit, és una de les professionals amb més trajectòria de la casa, no fa res. Certament. I si és així, és per tots els seus punts forts. I com bé ella diu, jo tinc les meves febleses, que són els seus punts forts, i vull pensar que també tinc algunes virtuts que per la Vanessa també li poden ser útils. I en aquest sentit és molt còmode. I saber que estàs amb algú amb el qual entre els dos sempre arribarem a tocar al final del programa sense cap tipus de problema, perquè sempre ens tindrem l'un a l'altre i és així. Sempre estem els dos al cap. Fins i tot quan no ens veiem, fins i tot quan els dos no estem a la pantalla, estem els dos. I crec que això ens fa més forts. Sí. No prenem mal, vaja. No prenem mal. No, això és important. I això que som com el Vallès Oriental i el Vallès Occidental. Sí. Una mica així. La mescla. El Gran Vallès. Acabem sent el Gran Vallès. Exacte. Jo crec que, mira, Fet a mida és un exemple de que la qualitat no està renyida amb l'entreteniment, com moltes vegades diem, no? L'entreteniment pot estar renyit amb la qualitat i jo crec que no, perquè aquí hi trobem una mica de tot, no? I precisament aquí és on rau la màgia, no? de la televisió, poder crear un producte que sigui atractiu i que alhora sigui interessant per a l'espectador, no? Sí, hi ha diferents maneres. Vols? Digues tu, Vanessa, digues. No, digues, Pere, digues. Sí, és que a vegades busquem oposats i contradiccions on no necessàriament hi han de ser, sobretot quan el tractament és l'adequat. En aquest sentit, en un format com el Fet a mida, un magazín de tarda, és perfectament viable, sense cap tipus de problema, fer continguts d'entreteniment i fer continguts d'actualitat, diguem-ne seriosos, digue'ls com vulguis. I funciona per als propis recursos del format, funciona perquè també ho hem anat adaptant i sabem quan estem parlant d'una manera més distesa i quan estem parlant d'una manera més sèria. Però és que també ha de ser així. És a dir, al dia a dia tu t'aixeques i tens un dia que estaràs més gris i tens un dia que estaràs més content. Els programes, el nostre almenys, també estarà així. Tindrà els seus diferents estats d'ànim, per dir-ho així, al llarg de les 2 hores. I cada tema ens abocarà també a això, un diferent estat d'ànim. Cada estat d'ànim s'ha de tractar en el seu just format. Hi ha temes que els has de tractar sí o sí de forma seriosa, per tot el que implica, i hi ha uns altres que és molt agraït tractar-los molt més d'una manera més distesa, per riure, perquè al cap i a la fi el que pretenem quan acabin els 2 programes és que els espectadors que ens hagin acompanyat no només surtin amb més coneixements, sinó que s'ho hagin passat bé. I insisteixo, tu, per exemple, quedes amb una persona, no quedes només amb una persona perquè aquella persona sigui molt llesta i t'expliqui molt i quan acabes amb aquella persona has après moltíssim. O al revés, no quedes només amb aquella persona que és molt divertida. Normalment les persones tenim la sort que no són planes, tenim moltes més qualitats i si sabem valorar, per exemple, un bon amic o amiga, ens agrada perquè ens ofereix moltes emocions i molts coneixements, ens ofereix molts beneficis a diferents nivells.
Doncs en aquest sentit, i acabo aquí la comparació, és com una amistat la que volem oferir als espectadors. Us oferirem tot el que som i us oferirem de la millor manera que sabem. Sí, a més sense cap tipus de complex d'inferioritat, perquè a vegades et van comentar, home, però és que esteu competint amb grans programes molt consolidats. No, és que no estem competint amb grans programes que s'estiguin fent a aquella hora a Aquí està, d'altres sí. televisions. No estem competint, en cap moment es planteja. Quan es planteja aquest programa de competir, al contrari, el que hem afegit són el que comentàvem abans, els valors afegits, valgui la redundància, que podem aportar nosaltres i que segurament no ho trobarem a cap dels altres programes que estiguin fent a aquella hora. Per tant, això ens estressa zero. Vull dir, zero. Qui busqui la seva televisió local, qui busqui aquest producte, ja sap què és el que trobarà. I jo crec que aquest és el nostre gran valor i que fa que ens hi trobem també tan a gust, tots plegats, no? No estem competint. Vull dir, això no va ni de veure quines audiències, ni a veure què és el que ha fet aquell perquè jo ho faré el dia següent. De debò que no, I amb l'esperit absolutament tranquil de que creiem que estem oferint un bon producte que, com deia el Pere, que pot distreure, que et pot informar, que et pot fer passar una bona estona, que et pot fer pensar, que et pot fer aportar coses noves. Per tant, en aquest sentit, amb molta tranquil·litat i en zero complex d'inferioritat, que és el que a vegades et poden dir, no, és que és un mitjà local i... Perdó? I quin és el problema? Aquí està. I què? No? I què? Què Jo passa? sempre ho dic, també. I què Que hem de passa? ser... No, exacte, vull dir, té moltíssim valor. I tant el Pere com jo, que venim de mitjans locals i la nostra carrera, la meva, va començar amb emissores de ràdio locals i aprens a apreciar el valor de la proximitat, que aquí és on rau tot plegat. La clau, sí, és la clau. No soc ni millor ni pitjor que aquell, és que soc diferent, és que soc un altre producte. Ja està. I a partir d'aquí, tirem endavant, ja està. I una de les coses que a mi també m'agrada una mica de tot plegat i d'aquests projectes, per exemple, d'aquest Fet a Mida, és extrapolar temes que són generalistes, extrapolar-los a nivell local. O sigui, com ho viuen els nostres veïns, això? No? I és una mica el que podem veure al Fet a Mida, no? O sigui, com s'està vivint a tal lloc concretament? O aquest poble, com s'està visquent el tema de la vacunació de la Covid, per exemple, de la Covid-19? O com s'està visquent, jo què sé, qualsevol tema, un tema de transport, tema de la pujada dels carburants, per dir alguna cosa, qualsevol cosa. I aquí està, no? Aquest acostar la realitat al mitjà local. Bé, és que aquí està la gran virtut, que nosaltres anem a buscar aquell botiguer que està patint per la crisi del Covid, anem a veure aquella residència en concret on ha passat alguna cosa a causa del Covid. Estic parlant del Covid perquè és el gran monotema de l'últim any, però és qüestió d'enfocar-ho amb el biaix que a nosaltres ens pertoca, que és la qüestió més local, és portar-ho al nostre terreny. A fi de comptes, tots els temes afecten a nivell local. D'acord? Sí. I, per tant, és tan senzill com portar-ho així al nostre terreny. En realitat, això que comenteu és que és tan natural, en realitat. O sigui, ho dono tan per fet. És a dir, les televisions i ràdios locals fem aquests continguts de proximitat. Perquè és el nostre ADN, és el que fem, és el que som. Però és que dos, és que si no ho féssim nosaltres, algú ho hauria de fer. Perquè els grans temes acaben sent molt eteris, sobrevolen per tot arreu. No, nosaltres els aterrem, nosaltres els toquem, els palpem, som físics, hi ha persones que ho pateixen. I no són pinzellades que es facin aquí o allà. No, és que, de fet, a vegades el que lamento és no poder estar a tots els llocs que podríem estar, perquè són tants i tenim tantes mans i tants llocs on podríem connectar i tractar aquell contingut, que l'únic que em sap greu és que el programa se't faci curt per poder donar espai a tot el que podries mostrar sobre aquell tema que en altres llocs només veuries la part general. Una de les coses, per anar acabant, que ha canviat molt el món de la comunicació i que vosaltres heu viscut també de primera mà, ha estat el món
de les videoconferències. Ara, per exemple, estem veient una connexió que vau fer a l'últim darrer programa, no?, a l'Hospital de Lleida, no?, comentant una mica com ha baixat una mica el nivell d'ingressos. Jo crec que ja comentàvem abans amb en Pere, fora de micros, no?, que tot això, en molts aspectes, ha vingut per quedar-se. O sigui, moltes d'aquestes novetats que ja existien, però que ara, a través de la pandèmia, les hem fet esclatar d'una manera molt bèstia, han vingut ara ja per formar part del dia a dia dels mitjans, no? Com ho heu viscut vosaltres? Com ho esteu visquent? Perquè suposo que, clar, és una nova eina ara tot això. És una nova eina a la qual jo crec que la qual estem exprement al màxim. Un gran descobriment, i ho dic així, és un descobriment, perquè són eines que abans de la pandèmia les menys teníem, perquè teníem uns paràmetres audiovisuals que ens impedia validar aquests sistemes de comunicació, d'acord? Però què passa? Arriba una pandèmia, arriba un confinament i arriba una revolució comunicativa, i és que és així. I ara ja no ens estranya de veure això que estem fent nosaltres, ni ens estranya de fer entrevistes així amb streaming, amb Zoom, amb Meet, amb el que sigui. I és que és una nova eina que ens permet encara més arribar a més llocs de forma relativament còmoda i per poder aconseguir, doncs, això. En aquest cas, per exemple, en el nostre cas, seguir l'actualitat, però és que és una nova eina que hem incorporat i que en el seu moment, jo estic pensant, ara fa un any, en el nostre cas, per exemple, Pere, i ho recordaràs perfectament, vam presentar els nostres respectius programes des de casa. Ara fa un any, quan estàvem confinats. Vull dir, presentàvem els programes des de casa. Dius, això no ens ho haguéssim imaginat mai. Nosaltres i tants altres mitjans de comunicació que ho van acabar fent, però això ens va permetre poder continuar al peu del canó, perquè si no, és que el món estava aturat i la nostra obligació era informar que el món estava aturat i explicar què és el que estava passant, que era molt gros el que estava passant. Hem dit, bueno, doncs, escolta, si ens hem de reinventar, ens reinventem. I així ho vam fer. I a partir d'aquí vam descobrir que es poden fer també coses amb aquestes noves eines. I tant, i tant. Vull dir, incorporem-ho ja a una de tantes eines, en aquest cas, per comunicar una més. Coincideixo al 100%. Tampoc podré afegir gaire més. És a dir, és qüestió de sumar. Tens el teu equipament, la teva caixa d'eines, i ara en tenim més. Utilitzem-les. Aquí ara mateix, com ara també comentaves, Vanessa, estem a 3 llocs diferents de Catalunya. I a cap de nosaltres ens ha estranyat. Ho hem naturalitzat. I com nosaltres, tothom, amb els avantatges que això ens pot comportar a nivell de comunicació. El nostre sector és un sector que sempre està canviant. És així. No es mor, sempre es transforma. Morir-se és quedar-se endarrere. I en aquest sentit, quan està havent-hi tota aquesta revolució, no pots quedar endarrere. Et puges al cavall i intentes aprofitar-ho al màxim. Ens està servint per reinventar-nos i per oferir uns continguts més adaptats i reals a la situació. Que ha vingut per quedar-se? Perfecte. I segur el que vindrà. I tant. I el que ens queda per veure, perquè jo crec que tot això ha estat ara mateix en explosió degut a la pandèmia, que s'han començat a treure novetats a nivell telemàtic, no?, per poder treballar d'una manera més o menys efectiva a través de la distància, però que la veritat és que ens ha donat unes eines que són a vegades d'agrair. Algunes que ja existien i que o desconeixíem o utilitzaven puntualment, però ara que s'han convertit ja en formats que utilitzem a diari, no? Estem veient ara unes imatges precisament del que comentàvem amb la Vanessa, no?, d'aquest plató que és totalment com un puzzle, perquè es pot muntar i desmuntar, no? Veiem aquests caixons de colors, no?, per fer aquesta tertúlia de literatura, no?, que també està molt bé. Jo crec que és un programa en el que hi trobarem una mica de tot, perquè és un programa
en el que hi podrem cercar qualsevol cosa que sigui interessant i que podrem gaudir-ne molt, Bé, és una de les avantatges d'aquest plató, la seva flexibilitat, no? Que un espai, primer és un espai de conversa, com vam veure aquí amb la Dalmau i la Najat. Al cap d'una estona aquest espai era un pàrquing de bicis, per exemple, quan van venir l'Ot i... Sí, clar, és que és així. Vull dir, és aquesta flexibilitat que a nosaltres també ens permet anar vestint-lo o desvestint-lo, a més a velocitat accelerada, que això és el que no es veu, però tots aquests canvis és... tenim 2 minuts per moure i treure mobles, vull dir que és una coreografia, pràcticament. Tant de bo poguéssiu veure a vegades, Tant de bo poguéssiu veure. És que això és així, És milimètric, vull dir, tot està superestudiat, previst, i quan toca entrar, treure, posar amunt, avall, estirat, al costat, vull dir, és una coreografia, és que és així, és com una obra de teatre, no? Dels escenaris, doncs tens un temps molt concret per fer tots aquests canvis, però funciona, i tant. I deixeu-me dir, mira, ara veurem lo de les bicis, de la bicicleta, aquest tema del dia, no? Aquesta paraula del dia, que aquest plató té molt bona il·luminació, perquè això és molt complicat. Tots ho sabem, els que treballem o hem treballat en el món audiovisual, que la il·luminació és clau, perquè dona una calidesa. I jo crec que està molt ben trobada, no? Perquè és complicat, és complex. Això, no sé què, això, el plató és gros i, clar, il·luminar un plató tan gros és una feina complicada. Sí, aquí enllaçaré amb una cosa que ha dit ja anteriorment la Vanessa, i és que hem tingut la sort d'aterrar a ETV, on l'equip de realització, l'equip tècnic, és un equip molt rodat i que ràpidament van també saber fer seu a l'espai. En aquest sentit, il·luminar sempre és un dels aspectes més complicats. I si et soc sincer, fins ara mateix no m'havia parat a pensar realment com de ben il·luminat. I em anava mirant les imatges, dic, no, però és que és veritat. Sí, no veig cap mena de reflex. Realment és una il·luminació molt òptima. Vull dir, avui els hi diré quan els vegi, sincerament. Gràcies per fer-m'ho notar. No, és que és una de les coses que jo moltes vegades miro en els programes, no? Per fer crítica de televisió, moltes vegades és una de les coses que sempre miro, no? El tema de la il·luminació, perquè a vegades està menystinguda, però és tan important en un plató que tot estigui ben il·luminat, perquè sense... Tenim el so, tenim la il·luminació, tenim les càmeres, que lògicament ens enfoquen perfectament, ens fan els planos, però la il·luminació és tan important que al final ens dona la visió de tot, no? De fet, s'ha fet una renovació completa amb aquest plató. S'agraeix molt l'esforç que s'ha fet, i una de les renovacions era la de tota la il·luminació. Com a mínim així ens consta que ha estat així, incorporant també aquesta il·luminació indirecta que hi ha darrere amb aquests leds, no? Que generen determinat ambient amb llum més càlida o llum més freda, depenent de com ens interessi aquell dia el programa, amb aquestes estructures també del plató creades expressament, fetes a mida expressament per aquest programa. Vull dir, és un plató que està fet expressament i s'agraeix molt el talent que hi ha hagut aquí a l'hora de pensar i a l'hora de dissenyar l'espai per donar-li aquesta flexibilitat, aquesta calidesa i que tot es pugui fer encaixant perfectament. La veritat és que jo, que soc molt profana amb la matèria, vull dir que soc bastant novata amb això de la tele, per dir-ho així, qüestions tècniques, ho veus i dius, ostres, doncs m'entra molt pels ulls. I s'agraeix que sí, entra pels ulls, i tant. És una de les coses que primer t'hi fixes, no? I els que estem habituats molt a analitzar tele, doncs de seguida ja fas una associació, no? I la imatge és tan important avui dia, tant o més a vegades que, bueno, per l'espectador, no? Tant o més que a vegades el que es diu, no? Perquè tot va una mica ara ja relacionat, no? La imatge, el contingut, no? Que es tracta és tot un compendi, no?
Per acabar, Vanessa, Pere, què és el que espereu del... Bueno, no el que espereu, però una mica convideu a la gent que ens està escoltant, a la gent doncs, que veurà després doncs, el vídeo, a que vegi Fet a Mida i que doncs, s'animi a enganxar-s'hi. Pere. Jo primer? Sí. M'ho volia pensar. A veure, seré molt sincer. Veuran un grup de persones fent el millor que poden per oferir els millors continguts possibles. I ho faran des del món local, amb els seus continguts de proximitat, treball en equip, i que si s'hi fixen bé, a banda de tot el que expliquem, de tot el que ensenyem, veuran que ens ho passem bé. I això segur que s'empapen si ens veuen. I estic convençut que acabaran moltes vegades amb un bon somriure a la cara, a vegades com quan surts del cinema de veure una bona pel·lícula, doncs més o menys igual. Així que us diria que casa nostra és casa seva i que es passin que els hi farem el programa a mida. Molt bé. Doncs és això, és que jo crec que la gran virtut d'aquest programa és el que deia el Pere, que darrere hi ha un equipàs, i ho dic així, que des del primer moment vam encaixar tots molt bé i això es nota, perquè tot flueix, d'acord? L'engranatge de la maquinària flueix i això s'acaba notant en el producte final. Cadascú aporta el millor que sap, cadascú aporta les idees que vol, màxima llibertat, a més, a l'hora de crear, a l'hora de portar, a l'hora de dissenyar els continguts, vull dir, ni molt menys és una estructura piramidal, per dir-ho així, que hi ha un cap pensant que ordena i manda, al contrari, vull dir, és un programa molt horitzontal en aquest, aquí no hi ha ni gent més protagonista que els altres, què va, vull dir, tots hi ha molt bon engranatge i és això, i és convidar a tothom que sintonitzi la seva televisió local, que li posem moltíssimes ganes i la màxima professionalitat que tenim i tots els anys d'experiència que tenim i els que tenen menys també li posen totes les ganes per això, per entretenir, per informar, per passar una bona estona i perquè, a fi de comptes, doncs així, se sentin com a casa seva i sentin que sigui un producte atractiu i això, doncs, fet a mida, que és la clau. Aquí està, fet a mida per tots i per tothom. Doncs moltíssimes gràcies, Pere Puig, Vanessa Raja, per atendre'ns avui a la Caixa Tonta, en la Ràdio Nenys i la xarxa. Ha estat un plaer tenir-vos aquí. Hem xerrat una miqueta del que ens agrada també aquí, no? De donar valor a lo local per poder-lo després donar a conèixer arreu, no? Que això és una mica l'èxit, no? De les coses petites que després doncs, es fan grans i donar a conèixer històries que són d'aquí, del nostre entorn, del nostre veïnatge, que després doncs, són tant o més importants que les altres. Gràcies de nou a tots dos. Que vagi molt bé i us seguirem la pista. Fet a mida. Gràcies a vosaltres. Adéu.